check, buy a jumbo check. It wasn't easy, but nothing is. No. Hola a tots i benvinguts a un nou videotutorial. Estem en Història Contemporània de quart de l'ESO en el tema número 7 que aborda la Gran Guerra i la Revolució Russa. Doncs bé, a continuació tractarem i analitzarem comentant les biografies dels tres líders emblemàtics de l'URSS, a saber, Lenin, Trotsky i Stalin. Vladimir Ilich Ulyanov, Lenin, 1870-1924, nascut a Simbirsk, capital d'Oblast, a uns 900 quilòmetres a l'oest de la capital Moscou, a la vora del riu Volga, fou fill d'un funcionari, Ilya Nikolaevich Ulyanov, i de Maria Alexandrovna Blank. Estudià al liceu d'aquesta mateixa ciutat, graduat amb honors i, a més, més tard, l'advocacia a les universitats de Sant Petersburg i Kazan. Ben d'hora entrar en contacte amb els cercles marxistes i amb activitats polítiques clandestines contra el tsar, perquè li comporta l'exili a Suïssa el 1895 i després de ser capturat la deportació a Sibèria en 1900, des d'on liderà en 1933 la tendència bolxevic en l'escissió del Partit Socialdemòcrata Rus. En 1905 hi retornà a Sant Petersburg per poder participar en la revolució a conseqüència de la crisi russa per les derrotes militars contra el Japó. No obstant això, el fracàs d'aquest obligà de nou a exiliar-se en 1907. Doncs bé, durant aquest nou exili continuà la seva formació en matèria política i escrigué assajos com l'Estat i la Revolució, en 1917, que li serviren per revisar els ideals marxistes i completar-los fins a arribar a crear un corpus doctrinal que encunya les seues teories com marxistes-leninistes. Després, i amb el govern provisional, torna definitivament a l'abril de 1917 a Rússia, moment en què proclamà les cèlebres tesis d'abril amb la mítica frase de tot el poder per als soviets. Amb el triomf de la revolució, complí la promesa de traure de la guerra a Rússia i com a secretari general del nou Partit Comunista Rus, del PQS, signà el Tractat de Brest-Litovsk, el controvertit tractat que ja hem vist anteriorment, que provocà l'alçament de l'exèrcit blanc i, al remat, una guerra civil en la recent creada Unió Soviètica. A més, aplicà en el camp econòmic la NEP, en 1921, una política a cavall entre el socialisme i l'economia de mercat, i a partir d'aquest any una greu malaltia començà a minvar-lo, mentre assistia a com Trotsky i Stalin pugnaven per la direcció del partit, ja sabem, a favor del primer i temerós d'un Stalin que representava la burocratització del partit i els pitjors vicis del comunisme, segons el propi Lenin. El 21 de gener de 1924 moria. Tanmateix, una ciutat prendria el seu nom, Leningrado, actual Sant Petersburg, i el seu cos encara avui dia roman embalsamat en un mausoleu situat a la plaça Roja de Moscou, que s'hi pot fins i tot visitar. La nostra segona figura és la de Lev Davidovich Bronstein, conegut com Leo Trotsky, nascut a Yanovka, Ucraïna, el 1877 i mort a Coyoacán, a Mèxic, el 1940. Fill d'una família d'origen jueu, Camperola estudià dret a la Universitat d'Odessa. Des de ben jove participà en l'oposició clandestina contra el règim autocràtic tsarista i organitzà la Lliga Obrera del Sud de Rússia en 1897. Amb grans capacitats intel·lectuals i dots per al lideratge, organitzà el primer soviet a Sant Petersburg durant la revolució del 1905. També exiliat i més tard deportat a Sibèria, es traslladà definitivament a Rússia el febrer de 1917 amb l'abdicació de Nicolau II. Llavors fou triat secretari general del Soviet de Petrogrado i liderà la presa del Palau d'Hivern dels bolxevics. Més tard, i com a comissari de Guerra i Afers Externs entre 1820 i 1925, aspira a liderar el PQS, amb les seues teories de la revolució permanent per les quals l'extensió del socialisme havia de ser una constant.
Protagonitzà, doncs, la lluita pel poder dels anys 20 amb el seu camarada Stalin, fet que se saldà amb la seva deportació cap a Sibèria, d'on aconseguí fugir el 1927 i instal·lar-se a Mèxic, lloc on darrerament fou assassinat per un agent stalinista, curiosament un català anomenat Ramon Mercader. Darrerament, la tercera figura emblemàtica dels líders soviètics és Josip Vissarionovich Dusashvili Geladze Stalin, nascut a Gori, a Geòrgia, 1878 i mort a Kuntsevo-Datsa, a Rússia, el 1953. És natural de la República Caucàsica de Geòrgia i era fill d'un matrimoni humil, un sabater i una bugadera, i la seva primera formació la cursà a l'escola parroquial de la seva Gori natal. Després estudià en un seminari eclesiàstic d'on fou expulsat el 1899 per els seus contactes amb el món obrerista i aleshores s'uní a la causa revolucionària i al bolxevisme el 1903 amb Lenin. Perseguit fins al triomf de la revolució, la seva lleialtat al partit li permeté ascendir en el partit fins a arribar a secretari general en 1922. Aleshores emprengué la lluita que ja hem vist anteriorment, la lluita pel poder dels anys 20 contra Trotsky, sota les premisses del socialisme a un sol país. És a dir, primer extendre el socialisme en un sol país i ja després veure allò de la revolució permanent a altres llocs. S'alià també amb Zinoviev i Kamenev per a tal objectiu. Així doncs, amb Trotsky apartat de la lluita pel poder, Stalin esdevingué la figura de la URSS del període d'entreguerres i comandà la república durant la Segona Guerra Mundial. El seu totalitarisme es palesà amb els famosos processos de Moscou o purgues stalinistes en les quals s'acabà amb tota oposició interna i reforçar la seva figura dictatorial amb allò que anomenem com el culte al dictador. Econòmicament planificà amb no molt d'èxit la producció amb els famosos plans quinquennals i en qualsevol cas la seva personalitat i el seu carisma com a dirigent reconegut per la lluita i posterior alliberament del poble rus dels soviètics i l'est europeu de les urpes nazis. Després de l'ocupació de Berlín en 1945 i amb la caiguda del teló d'acer i la divisió d'Europa partició en dos a partir de 1948 en dues realitats polítiques, econòmiques i socials, deixà la Unió Soviètica en 1953 com una potència mundial i alternativa real al món occidental. Bé, fins així el nostre videotutorial d'avui, espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe. When I was young, it's not my problem. It's not my problem.